aconseguir-ho hem d'estar presents. Dia de celebració del Partit Demòcrata Català que estrena l'agrupació territorial del Vallès Occidental, Terrassa. La secció de l'àmbit oest de la comarca s'ha presentat aquest dilluns a través d'un acte que ha omplert l'aula magna del Centre Cultural. La cerimònia ha comptat amb la participació del conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, qui ha reafirmat el compromís del govern perquè el referèndum s'acabi duent a terme. En aquesta línia, davant la negativa de Madrid de permetre posar les urnes, Rull ha destacat les diferències entre aquesta votació i el 9-N. Nosaltres fèiem una consulta i preguntàvem l'opinió de la gent. L'opinió era un procés participatiu. Ara fem un referèndum amb totes les conseqüències i, per tant, allò que votin els ciutadans, el govern i el Parlament ho complirà. La presidenta del grup municipal del Partit Demòcrata, Montse Caupena, i el president de l'agrupació del Vallès Occidental, Xavier Reinaldos, han estat els encarregats de dirigir l'acte. En referència als casos de corrupció que han esquitxat Convergència, el tinent d'alcalde, Miquel Samper, i la coordinadora general del partit, Marta Pascal, han recalcat la importància de mirar endavant amb il·lusió, sense oblidar la part positiva de la feina ben feta. Jo voldria destacar la il·lusió d'un projecte nou, però amb tot el passat bo, i penso que hem de ser capaços de tenir molt clar que, igual que hi ha moltes coses que hem de millorar, i per això hem fet un partit nou, hi ha moltes coses que han sigut la base i el sustento del país durant molts anys. Allò que fa referència al llegat polític de Convergència Democràtica, nosaltres sempre el defensarem, i això té un rostre i té unes accions molt concretes en forma d'instituts, d'escoles, d'hospitals, d'universitats, d'infraestructures que es van fer molt ben fetes. A l'acte de presentació de la nova agrupació també hi han assistit les alcaldesses de Matadepera i Viladecavalls, a més de nombrosos representants polítics dels municipis de la comarca. Actualment, el Partit Demòcrata compta amb uns 13.000 associats, dels quals uns 10.000 provenen de l'antiga Convergència.